En aquesta pràctica Packet Tracer juntarem dues xarxes, una que està en una localitat, posem a Palma, i l'altra que està en una altra localitat, posem a Manacor, mitjançant una connexió Frame Relay, que és una connexió per commutació de paquets molt corrent, molt oferida per les empreses de comunicacions, que permet bon rendiment en multitud de mides de paquets en gran volum d'informació que es canvia. És a dir, que una empresa que tingui dues subseus a Palma i Manacor, o qualsevol altra parella de localitats, podria utilitzar fàcilment Frame Relay per canviar-se d'un lloc a l'altre molta informació a bon preu. La seu de Palma tindrà aquest esquema d'IPs 192 168.10 i la de Manacor 192 168.20.0. La xarxa interna entre dos routers que se necessitaran serà la 10.10.10.0. S'han configurat els terminals que ara mateix tenen configuracions com ara aquesta, IP 192.168.10.50, s'ha indicat aquí dalt, i els quatre terminals estan configurats, i també estan les portes Ethernet de routers que tenen les adreces com és habitual 192.168.20 a dins d'aquesta subxarxa 1 i 192.168.10.1 en aquesta altra subxarxa. No hi ha res més configurat, només s'han afegit dues interfícies sèrie entre els routers i l'hipotètic núvol Frame Relay. Anem a configurar aquesta part que ens queda per fer. Primer de tot, agafem un router, es comunica amb el núvol per la seva porta sèrie 2, a la qual posarem l'adreça que s'ha indicat aquí. Serà la 10.10.10.1 màscara 255 255 255.0, la posarem a 800.000 i l'encendrem. I aquesta altra tindrà la IP 10.10.10.2 màscara 255 255 255.0, la mateixa velocitat que l'altra, l'encenem. Ara tenim aquests routers encesos. Ja que hi som, revisarem que el sistema d'encapsulament de paquets que hi haurà a cada router treballarà en Frame Relay. Anem en aquest, ja que hem començat per aquí. Observem que a l'hora de configuració, com que la darrera cosa que hem fet és configurar la interfície sèrie, a la línia de comandes del router en el llenguatge CLI està activada la interfície sèrie. Aprofitem això, anem a clic i només li deim, és senzill, encapsulation Frame Relay en guió i sortim d'aquí. No és necessari sortir, però sempre és una bona pràctica. Fet. Ara aquest router ja s'ha quedat treballant en Frame Relay. Anem a l'altre. L'altre també està a la interfície sèrie, perquè és la darrera feina que hem fet, treballant en la interfície sèrie, entram a la línia de comandes i revisam que l'encapsulament serà Frame Relay i sortim. Ara els routers saben com han de treballar. Anem al núvol per avisar-lo. El núvol té dues interfícies, una sèrie 0 i una sèrie 1. La sèrie 0 han de posar un número en aquest DLCI. DLCI és, diguéssim, l'esquema, la línia de comunicacions cap a un costat, cap a Palma. En aquest cas diran que la línia 101 o el DLCI 101 i això va cap a Palma. Aquí som i el gravam, i cap a l'altre costat, sèrie 1 serà, estava escrit aquesta pràctica estava preparada d'abans, serà la línia 102 que va cap a Manacor. Per fer-ho més complet podem borrar-la i el tornem a d'altres, no hi haurà cap canvi, però perquè no es perdi res de la pràctica ho farem així i l'afegim. Ara tenim que el núvol sap que cap a aquesta banda, serial 0, el número d'aquesta connexió 101 cap a Palma vol dir que li hem donat un nom perquè no l'altre mot sigui vol recordar, ell li és igual que sigui Palma o un altre lloc, i en canvi la sèrie 1 és la 102 cap a Manacor. Ara li hem de dir que allò que entra per serial 0 de Palma, port sèrie 0 de Palma, ha de sortir per sèrie 1 de Manacor i viceversa, és a dir, posem en contacte aquesta xarxa i aquesta xarxa. Ho afegim
com a regla de núvol, i hem de fer una prova. Primer de tot provem si aquest ordinador se comunica amb el seu router, ho fa, i en l'altre ordinador també. Podem provar de l'altre costat, sempre és convenient. Va bé. I ara anem a provar d'un costat a l'altre, d'aquí fins aquí. Ha fallat, ha tornat a fallar, i aquí no sé què passa. No, tio, man. Està bé? Clar, falten els enrotaments a mi. Aquest router ha de saber que si vol arribar a aquesta xarxa ha d'enviar els missatges, els paquets que arribin cap aquí. Per tant, li hem de dir, si vols arribar a la xarxa 198.168.20.0, màscara, vés-te'n a la porta 10.10.10.2 i afegim aquesta regla i tancam el router. I anem a aquesta altra, enrutament estàtic. Si vols arribar a la xarxa 192.168.10.0, màscara 255.255.255.0, ves a la porta 10.10.10.1, que és aquesta d'aquí, 10.10.10.1, i afegim aquesta regla, tancant, i provem-ho ara, d'aquí fins aquí. Va bé. I ara d'aquí fins aquí també va bé. Amb això donem per acabada aquesta pràctica.